Un any més arribem des d'Orient per repartir regals i felicitat arreu de pobles, viles i ciutats. Però com és ben sabut, també tenim la tasca, menys divertida però igual d'important, de castigar aquells que durant aquest any no s'han portat bé. És per això que, davant d'aquells que durant els anys de la bombolla immobiliària concedien hipoteques impossibles de pagar i que ara efectuen desnonaments que es compten per milers, i davant d'aquells que controlen l'economia mundial i que es dediquen a intervenir i saquejar estats, reclamant un deute il·legítim i uns ajustos i retallades impossibles, no tenim altre remei que donar-los allò que solem donar a la gent que no es porta bé: carbó. Is de la Can Caramunt per Mariola. Vaig tornar al poble... Així doncs, aquest any, com tants altres anteriorment, els bancs del barri rebran una bona dosi de carbó com a càstig, així com també rebran un missatge molt clar: no deixarem que ens seguiu desnonant, retallant i controlant, perquè volem una economia del poble i al servei del poble. S'atura allà dalt i es mesclen